Jo havia dit en campanya que una de les primeres actuacions que emprendríem quan prenguéssim possessió, una d'elles era posar-nos en contacte amb la Diputació de Barcelona per tal d'aturar el projecte de la Ronda Oest de Cardedeu. Això ho hem fet, això ho hem fet. Hem parlat amb Diputació de Barcelona per tal d'explicar-los que els dos equips de govern portaven molt clarament als nostres programes que aquesta Ronda Oest no la veiem adequada ni necessària per al municipi, i així els hi hem traslladat. A veure, els objectius que ens explicaven des de l'anterior equip de govern eren una racionalització, treure el trànsit del centre del poble, pacificar i possibilitar l'agrupació dels dos parcs. Nosaltres consideràvem que aquestes solucions que es pretenien es poden aconseguir amb altres actuacions, no amb aquesta, que genera un gran impacte ambiental i que alhora una despesa pública que considerem en aquests moments inassumible. Tot i que la Diputació de Barcelona deia o es manifestava que eren diners de la Diputació, hem de tenir clar que els diners són de la Diputació perquè són de tots els ciutadans i per tant també dels cardedeuens i cardedeuenques. I per tant, nosaltres creiem que és malbaratar els diners públics utilitzant-los en una obra faraònica d'aquestes circumstàncies, de la que no veiem, a més, la seva necessitat imperiosa, i també consideràvem que no estava explicada o argumentada suficientment, i a més una participació ciutadana que pogués portar amb aquesta finalitat.